Retards, falta d'informació i tarifes massa altes són conceptes que molts usuaris associen a Rodalies Renfe. L'1 de gener, però, es va obrir una porta cap a la millora d'aquest servei bàsic. La Generalitat de Catalunya es feia càrrec de la titularitat de Rodalies. Amb el traspàs de competències, el govern català s'encarrega de la gestió del servei i decideix la freqüència de pas dels trens, els horaris, les tarifes i la qualitat del servei, el que implica la informació a l'usuari i la neteja dels trens. El Departament d'Obres Públiques ja ha avisat que els canvis no seran immediats, però de moment s'han posat algunes propostes sobre la taula. Entre elles, desdoblar la línia de Vic fins a Ripoll o obrir un tercer túnel pel centre de Barcelona per descongestionar el túnel més col·lapsat de l'estat espanyol, el de Plaça Catalunya. Si volem continuar tenint trens que travessin la ciutat i intercanvien en totes les línies de metro, s'haurà d'obrir una nova galeria i aquest haurà de ser el projecte estrella per foradar Barcelona, no pas més línies de metro, que ja tenim una dotació bastant impressionant a nivell europeu. Tot i la titularitat de la Generalitat, és l'empresa Renfe Operadora qui s'encarrega d'oferir el servei. El 2011, però, se li acaba el contracte i ja s'ha obert el debat de si es mereix renovar o no. A les andanes, els usuaris opinen. Crec que Renfe no es mereix renovar el contracte de la Generalitat, no. Doncs perquè no ho ha fet bé. Si ho hagués fet millor, pues... Siempre y cuando se hable de un contrato nuevo o que se estipulen una serie de cosas que se tienen que hacer, pero a ver, tampoco nos va a decir no le renuevo el contrato. Jo penso que no, que o es millora tot això, no estaria bé que es renovés. De moment, caldrà esperar per veure resultats i, en tot cas, treballar pel pròxim objectiu, la competència en els trens regionals, recollida a l'Estatut de Catalunya.